amics, estem a punt de començar la tercera etapa. Etapa, en principi, aviam, sisplau, una mica de seriositat, Tercera etapa, en principi, una miqueta més senzilleta que les dues anteriors, almenys amb menys desnivell, i jo per començar he de començar a arreglar el meu pinxasso. Jo estic mirant gent a veure qui m'ho fa, sí. Estic mirant, aviam si algú ajuda, però us veig molt relaxats, molt apoltronats. Però te vamos a mirar con mucho cariño. Te vamos a mirar con mucho cariño. Que cabrons. Aneu parlant, no? Parleu una mica. Bon dia. Bon dia. Esperem que els senders aquests interminables no siguin insuportables. Com vas de les ferides? Ensenya les ferides. Les ferides, bé. Aviam les cames. Jo només espero que... Ensenya'm les cuixes. Què vols? Ah, no! Hòstia, la Maribel, mare de Déu, com veia tot això. Jo només espero que demà el Lluís no punxi. Hòstia, les cames, Bueno, avui una etapa molt trencacames i ja per començar agafarem carretera. Estem aquí tots preparats. Només falta el Lluís, que aviam si baixa d'una vegada, que està reparant el pinxasso i no sé si al final l'ha acabat de reclaure. Ei, Miquelet! Què passa? Com baixo? Estàs molt callat, Lluís. Estic callat perquè puja. Puja. És un pendent del 3,5%? Hòstia, ara em filmarà passant el Xavi. Fake. Fake news. Què, filmant? Sí, pots parlar el que vulguis ara. Ah, sí? De moment estem contents que es comencem el dia. Por fin lo comenzamos. Por fin. Sí. Vamos a cambiar el Padre Nuestro. Danos, Señor, el pinchazo nuestro de cada día. A ver esta gente que arregla los tubelés, a ver si se los cambian por los topless. Sí. A José Enrique Barradera. Avui hem decidit canviar la pista per la carretera per fer-ho una miqueta més fàcil, perquè és una etapa, com hem comentat, una mica trencacames.
Bueno, acabem de passar al poble de Lles i ara, després d'una pujadeta, estem aquí envoltat d'uns prats molt macos, on es veu també la vall de la Cerdanya. Aquí al davant hi ha el Puigmal i després doncs, la Tossa d'Alp i els pis que hi ha de la zona. Després tota la serra del Cadí, com podeu veure, espectacular. Tot està molt verd i molt maco. Aquí tenim la campiona que s'està portant doncs, molt bé, com podeu veure.